En Jaume Fort és tot un referent dins el món de l'handbol, encara que potser també ho hagués pogut ser com a jugador de beisbol. I és que de petit jugava els dos esports fins que va haver de triar-ne un i va decantar-se per l'handbol. Una decisió que no li va anar gens malament. Vaig anar pujant les categories fins a cadet, aquí a Cardedeu. A cadet de segon any em va venir a buscar el Granollers. I després doncs, vaig estar a Granollers. El Granollers va ser on vaig donar el salt a la Divisió d'Honor. Vaig poder debutar a la Lliga Estatal, a el que és avui en dia la Lliga Sobal. I bé, doncs, vaig estar a Granollers 6 anys. I sense donar-me compte, allò es va convertir en handbol professional, es va convertir en la meva professió. De Granollers va marxar cap a València. Després va jugar a Santander i els últims 5 anys va jugar a la Bundesliga alemana. Es va retirar als 38 anys. Des de llavors ha tocat moltes tecles. Ha format part del comitè organitzador dels Jocs Asiàtics a Qatar, del de l'Eurobàsquet 2007, ha entrat en política com a regidor a Cardedeu i ha col·laborat amb la Federació Coreana d'Handbol. Justament Corea del Sud pot ser el seu proper destí. Aquest projecte bàsicament és un projecte de tecnificació de porters d'handbol. Es tractaria d'estar doncs, en el centre d'entrenament olímpic que hi ha a Seul i en allà doncs, treballar amb els porters de les diferents seleccions nacionals, tant masculina com femenina, a nivell absolut, a nivell júnior, a nivell juvenil. I doncs, bé, és una experiència que ja ho he provat, ja sé el que és, va ser molt positiva. Si marxés seria fora fins al novembre i tornaria amb la temporada de competició ja encetada. Assegura per això que li agradaria seguir dirigint el primer equip d'handbol de Cardedeu. M'interessava un grup motivat per aprendre, o sigui, que tingués il·lusió per millorar, perquè això és el que em mou. És a dir, el dia que vegi que arribo aquí i no hi ha aquesta motivació per millorar, per superar-se, jo aquí s'obro. A Cardedeu hi ha format una família i té una empresa de serveis esportius. Si a tot plegat se li sumen els 11 trasllats que du a l'esquena, en Jaume diu que li és complicat seguir vinculat al món de l'handbol professional, si bé assegura que no descarta res i que li agradaria seguir l'handbol de ben a prop.